forma part d'un llibre d'aigua. I diu així: aquest és un llibre d'aigua. Està fet d'un material que el permet resistir qualsevol líquid, des de l'oli fins a l'aigua. Tal com podeu comprovar vosaltres mateixos, els dibuixos que conformen aquest volum han perdut els colors que guardaven de tantes vegades que aquestes pàgines han estat xuclades per l'aigua. De la seva lectura es poden aprendre tot tipus de fórmules de bruixeria per invocar marees, inundacions i llàgrimes, sabors, sucs, torrentades, oceans, llacs, mars en calma, rius, perfums, pous i riuades, bateig amb batejats i batejates, mel, vi, alcohol, llet a les galtes, saliva, sang, piscines i moltes besades, naufragis, abismes, odisees i milers d'aigües, escuma, sal, sucre i bellíssims miracles, però sobretot tempestes màgiques que transporten les paraules a les portes divines de l'aigua.